Hola, sóc Àngel Rius, directora acadèmica del Màster Solucions de Microsoft.net de la UOC i us vull presentar la nostra oferta formativa. El Màster de Solucions Microsoft.net de la UOC va adreçat a tots aquells professionals del sector de les TIC interessats en fer servir les eines i tecnologia .net com a plataforma d'integració de serveis i de desenvolupament d'aplicacions de tot tipus, client, web o mòbils, amb l'objectiu d'incrementar la productivitat del negoci i crear noves estratègies empresarials. Aquest programa informatiu va dirigit a tothom que vulgui conèixer i aprendre a utilitzar aquesta tecnologia, tant des d'un punt de vista tècnic, de disseny d'arquitectura o desenvolupament, com des de la perspectiva de la lògica de negoci. La formació rebuda en aquest programa d'aprenentatge us permetrà ser els candidats idònics per als perfils professionals tecnològics més sol·licitats a dia d'avui. L'únic requisit recomanable per accedir al màster és disposar d'experiència en programació d'entorns C++ o Java. El Màster Solucions Microsoft.net té per objectiu oferir una visió completa de les eines i tecnologia .net des de diferents punts de vista. El seu programa acadèmic engloba des de la introducció a la tecnologia fins a les eines més específiques de suport a l'enginyeria del software i el desenvolupament de solucions de business, aprofundint en tecnologies com ara els serveis web, ASP.NET, ADO.NET, WinForms i les noves tecnologies per a Windows Vista. El Màster Solucions Microsoft.net està dissenyat i estructurat com a itinerari, de manera que permet als seus estudiants triar l'opció de formació que més s'ajusti a les seves necessitats, interessos i temps de dedicació. Així doncs, l'itinerari del màster està compost de diversos programes. Dos postgraus, postgrau de desenvolupament de solucions.net, fonaments i tecnologies, i postgrau de desenvolupament de solucions.net, eines i serveis. A més, quatre especialitzacions. Especialització de fonaments Microsoft.net Framework. Especialització de desenvolupament d'aplicacions WinForm, ASP.NET i Mobile. Especialització de serveis SQL Server per a aplicacions .NET i especialització d'eines de desenvolupament empresarial, Team System, SharePoint Portal Server i VisTalk. La docència es realitza en el campus virtual de la UOC i amb una metodologia sempre centrada en l'estudiant. Consultors especialistes en la tecnologia i eines .NET amb gran vocació docent atendran els vostres dubtes en un temps mínim de resposta. Els materials didàctics que complementen amb guies d'aprenentatge han estat creats a mida del programa formatiu i escrits en castellà. Els continguts teòrics s'avaluen virtualment mitjançant la resolució de test i es posen en pràctica realitzant un seguit d'activitats avaluables distribuïdes al llarg del curs. A més, per garantir una visió totalment integrada dels coneixements del curs i la seva practicitat, es realitza un projecte al final de cada postgrau i dos projectes en cas de cursar el màster. Si aposteu per la filosofia.net, us convidem a visitar el nostre web per conèixer més a fons el nostre màster i programes formatius associats. Moltes gràcies per la vostra atenció i restem a la vostra disposició per qualsevol aclariment.